podrà oblidar en Josep el dia que va trobar la seva germana morta al passadís de casa seva. Era el diumenge 1 de juliol de fa 2 anys. A la placeta del Font del Peix és on la família creu que l'assassina va contactar amb ella. Una persona molt estimada i molt dèbil. Si no li va costar gaire a aquesta dona ni guanyar-se la voluntat, i llavors matar-la no va costar res. A Remedios Sánchez se l'acusa de 3 assassinats i 5 intents. La víctima més jove tenia 77 anys. En tots els casos, la presumpta assassina va actuar amb molta violència. També a totes els va prendre diners, joies i targetes bancàries. Hi ha proves que jo entenc molt clares, proves pericials i algunes de restes biològics, proves microscòpiques, que són molt clares de que va estar als llocs on va passar els assassinats, de que les joies i coses que faltaven del domicili de la senyora es van trobar a casa de Remedios Sánchez. El fiscal demana per a Remedios Sánchez un total de 171 anys de presó i 420.000 euros d'indemnització. Ella no ha volgut mai declarar davant la policia ni davant el jutge, però ha donat al seu advocat una versió. Sinó que és una tercera persona, respon al nom de Mari, amb el qual ell l'havia tingut doncs, com a llogatera, per dir-ho d'alguna manera, i que el primer pagament li va fer doncs, amb espècie. El judici durarà fins dijous.